Aquesta és la imatge, els marxants establerts a Corsini, la seva ubicació original. Aquest canvi no té el suport de tots els venedors, però han decidit deixar la Rambla i instal·lar-se a la plaça i d'aquesta manera queda enrere la protesta de dimarts. Un primer dia per adaptar-se al nou emplaçament i que genera reaccions diverses entre els venedors. Entre les queixes, la dificultat per accedir amb els seus vehicles o la ubicació concreta de les seves parades, que consideren que els perjudica. Porque llevo más de 30 años, 44 años llevo en el mercado, pagando todo, y me han puesto cara a la pared, como si estara castigada. El furgón cerca para nosotros es vital, porque si un día hay tormenta o cualquier inclemencia del tiempo que estamos en la calle, esto será entrar todos los furgones a la misma hora, será un desastre. Opinions també diverses entre els clients habituals del mercat. Alguns asseguren que el canvi d'ubicació no té major importància, perquè és molt a prop. D'altres, en canvi, destaquen que la plaça Corsini és un espai més tancat. Hi ha paradistes que estan més contents, uns altres no tant, però, de fet, el que té intenció de comprar ja té el seu lloc per anar a comprar, vull dir que no és problema. I aquí va el mercat com hormiguita, vamos todos, no puedes pasar, te atropella, y lo mismo paradistas aquí se queja, no quieren el mercat aquí tampoco. Tot i les protestes de dimarts, l'Ajuntament va mantenir que s'havien de traslladar a Corsini. D'aquesta manera, han recuperat la ubicació original 11 anys després.